Jo em dic David, sóc activista, no em vaig polititzar fins que no vaig tenir 16 anys, estava estudiant batxillerat i vaig començar a treballar a la cambrer. Aquí va ser el primer cop, o el cop que vaig veure en primera persona, de veritat, la diferència d'oportunitats que hi ha en aquest món. I el 2015, a Barcelona, va succeir un gran canvi. Van guanyar els que jo sentia eren els meus, era la meva gent, per primer cop. I l'alcaldessa de la capital de Barcelona seria una persona que venia de classe treballadora. I aquell moment va ser dels més emocionants i més vibrants per mi políticament que he pogut veure o que he pogut viure. I vaig venir a una benvinguda, va ser el primer cop que em vaig apropar a una benvinguda. D'aquella campanya vaig poder anar a alguna paradeta, anar a alguna encartellada, a algun porta a porta. No va ser fins a principis del 2022 que veient l'auge de l'extrema dreta a tot el món i sentint la por real de que perdéssim el govern, de que es perdés tota la transformació de la ciutat, totes les polítiques socials que hem comentat, les polítiques mediambientals, la pacificació de la ciutat, posant al centre les persones que hi viuen, que sembla mentida, però hi ha gent que no ho entén, que no li acaba d'entrar al cap. Vaig sentir l'urgència, de veritat, de dir, vale, em vull implicar activament, vull lluitar perquè això continuï sent així i per això estic aquí, per recordar que som més i que guanyarem.